Benvinguts a Fira Tàrrega. En breus moments començarà l'espectacle. Us preguem que silencieu els telèfons mòbils i les alarmes. En cas d'alguna incidència, seguiu les indicacions del personal de l'espai. Bienvenidos a Fira Tàrrega. En breves momentos empezará l'espectacle. Les rogamos que silencien los teléfonos móviles y las alarmas. En caso de cualquier incidencia, hagan caso de las indicaciones del personal del espacio. Welcome to Fira Tàrrega. The show is about to start. Please silence all mobile phones and alarms. In case of incident, please follow the staff directions. Stay with me while we grow old.
And every day of my life is filled with love and you. Love and you. I see your soul come shining through. And every time it rings, ooh, I'm more in love with you. Stay with me while we grow old and we will
shining through. And every time that we, ooh, I'm more in love with you. Stay with me while we grow old, and we will live each day in springtime. 'Cause loving you is easy, 'cause you're beautiful, and every day of my life is filled with loving you. Loving you, I see your soul come shine.
Ok. Respira profundament. Així. Molt bé. Concentra't únicament en el teu cos. No deixis de respirar. Ara deixa que caigui tota la tensió. Solta-la així, poc a poc. Se'n va. Adéu. Adéu, tensió. De lluny, a l'horitzó, veiem com s'acosta. S'acosta a l'harmonia i et saluda. La tens davant teu. Atreveix-te a tocar-la. Abraça-la. Millor encara, posa-te-la a les mans. Acarícia-la. Sent el seu volum. Sent la seva temperatura. I agafa-la fort. Ara tu t'obres. T'obres bé. T'obres més. Una mica més. Així, més. T'obres generosament. T'obres infinitament. T'obres amb alegria. Així, sense rancor. T'obres espontàniament. Molt bé, sense compassió. I ara que t'has obert bé, agafa-la fort i fica-te-la dins. Ben endins. Sí, molt endins. Allà, a les profunditats del teu ser. Súper endins. Hola, bona nit. Bona nit. Benvinguts a l'Aura. Sí. Sí, em sentiu bé? Sí. Sí. Com esteu? Bé, esteu relaxats? Sí. Sí? Perquè és molt important que estigueu oberts i perceptius per a aquesta experiència. Esteu preparats? Molt bé, molt bé. Anem a començar. Molt bé. Per a poder començar, el primer que hem de fer serà trobar les respostes de les preguntes. No. Per poder començar amb les preguntes, el primer que hem de fer és per a poder trobar la resposta, primer, ara sí, primer hem de trobar la teva pregunta. Per a poder trobar la teva resposta, el primer que hem de fer és trobar la teva pregunta. Resposta, el primer que hem de fer és trobar la teva pregunta. Estàs on vols estar? Quant de temps tries en donar el pas, un cop has decidit donar-lo? Tens por a envellir? O creus en la vida després de la mort? O creus que Michael Jackson encara està viu? En què creus? T'impliques activament en la realitat sociopolítica del teu entorn? Per què perds tantes hores en allò que t'avergonyeix? Tens potser paranoies conspiracionistes? Vas d'incògnit per internet? Quan estàs sola mirant el Facebook, l'atures immediatament si algú et sorprèn. Tens pensaments fatalistes sovint? T'acusen de ser una drama queen egocèntrica? Et treu de polleguera quan no et contesten aquell precís, concret WhatsApp? I després et molesta quan tothom al teu voltant està immers al mòbil? Per què fa tanta mandra contestar al telèfon? Et sents més catalana avui que ahir?
Creus que fer yoga et fa millor persona? I et connecta amb el teu jo superior i més diví? O passes de tot? Tens un treball de merda, cobres una merda, però ets feliç? Prens substàncies estupefacents? Estàs cansada d'estar cansada? Publicaries això com a estatus amb un hashtag? Et gastes tot el que guanyes i mai acabes fent aquell viatge que volies? Fas servir el Tinder? Adopta un tio? El marica, el Grindr? Brenda? Fas no sentir-te sola? Tens intoleràncies alimentàries? Al·lèrgies? Malalties? Cròniques? Digestives? Degeneratives? Mentals? Càndides? Callos? Ulls de poll? Alguna barrugueta? Sufres en silencio? Pèrdues d'orina? Impotència? Com és que tu tens el certificat de minusvalia? Val. Digue'm per què t'hem de seleccionar tu i no a un altre. I sigues sincera, eh? Sigues sincera, va. Ok. Si no, ens has convençut. Ens has convençut. Crec que seràs la primera persona amiga de la nit. T'acompanyaria a venir nosaltres, sisplau. Un aplaudiment per ella. Un aplaudiment. Passem a buscar a la segona persona amiga de la nit. Em sembla que l'hem trobat. Ets tu. Sí. Benvingut. Un altre aplaudiment per ell, no? Molt bé. Benvingut. Ok. I felt that you were really wanting to come in, but it was him. Ets tu. Ets tu. Bueno, ja tenim a la tercera persona amiga de la nit. Benvingut. Endavant. Passa per aquí. Molt bé, no puc esperar més. Vull començar amb la primera persona amiga, la meva persona amiga. Com et dius? Dani. Dani. Josep. Digue'm, tu diràs. Com estàs, Dani? Bé. Sorprès? Com és que estàs sorprès? Perquè no acabo de veure què esperes de mi. Però si vols, improvisem. Ho anirem veient, ja veuràs. A què et dediques? Treballo en una empresa d'eficiència energètica. I això com va? De què va la eficiència? Es tracta de fer que... Música.
Dani, no es que no te estuvieran fent cas. Es que el que pasaba es que estaban teniendo una experiencia extracorporal. ¿Cómo te has sentido? Yo bien. No tan bien como vosotros, pero... Todo correcto. Entonces a mí no me ha semblat que estaba correcto. Te he visto una mica fatal. No, no le habrías haber dicho. ¿Qué? Que no le habrías haber dicho. Ah. Oh, bueno, no, mira, Fermín. Podrías no mirar hasta el teo. Sí, no es gens greu, ¿eh? Mira, yo tengo aquí una tarjeta y mira, ens pots trobar al Facebook y yo comenzaría por posar-nos un like, aviam qué pasa en la teua aura. De momento fem això y ya verás con todo. Todo va bé, sí. Sí. Si vols, de moment, ara pots seure aquí i ho veuràs des d'aquesta perspectiva. I et mira bé, ja veuràs. Ja veuràs, que bé. Sí, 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 mira. Sí, no. Bueno, anem a seguir. Hola. Anem a seguir amb la segona persona, amiga. Et pots acostar aquí, sisplau? Com estàs? Y conta Dios. Okay. Puf, eso son los pensamientos, ¿eh? Espera. Va a estar hablando telepáticamente. Fem una cosa. Si vols et pots anem a concentrarnos, ¿vale? Y todos aquests pensaments, dona'm la mà, si us plau. Intentes això que m'estàs dient, que jo rebo de tu, intenta que ho rebi tothom. Exacte. Vinga, digue'm, què em deies? Poders? I quina classe de poders tens? Molt bé, uau. I com t'ho fas? Què fas? Pedretes i tot. Ja, jo també. Què més? Què més? Digue'm. Més coses. Clar. Que interessant. I amb tot això, Destello, tu creus que necessites que llegim Laura? Destello. No et saps llegir tu sola, Laura? Anem a llegir-te-la. Vinga, anem a llegir-li, Laura. Seu aquí al mig? Sí, clar, és el lloc. Tinc algú que dicta. No hem pogut accedir a la teva hora. Però no et veig molt sorpresa, no? Tu què? No, ja es veia vindre, però... Des del principi, però... No passa res. Ja es veia que no eres gran cosa, en el fons. Però estava bastant bé. Sí, si vols, mira, ara... Clar, així equilibrem... Aquí estaràs bé. L'espai. Gràcies, Destello. Sembla molt interessant. Continuem a la tercera persona amiga. Vinga, posa't aquí al centre, sisplau. Com estàs? Bé. Com et dius? Joan. Uau. El teu és tremendo. Perquè no em fa falta res per veure't. Joan, eres pura energia.
Energía de la bona, ¿eh? De la bona. Sí, sí, sí. Eres la hòstia. ¿Em permets? Permets. Surten les paraules. La teua aura és tan orgànica. No em surten les paraules. La teua aura és tan orgànica. Sento un plaer, amor. Allibera-me interior. Una font que no deixa mai de fluir. Un estímul constant. El desequilibri m'abraça. Soc un tot amb l'espai. Soc un tot amb l'espai. Soc un tot amb l'espai. L'espai. La teva presència aquí ens desestabilitza. Perquè en el nord oblidem la jerarquia. Sembla que ja no tenim objectiu de vida. No hi ha categories, prejudicis, preconcepcions, ni tampoc estructura òssia. Aquí al mig, aquí al nivell superior. Sí? Ara ha arribat el moment d'encara més obrir-se. Ha arribat el moment de compartir-ho amb tothom. Sí, Joan, treu-la, treu-la. Mostra-la. Mostra-la. Destapa-la. Deixa-la veure. Vinga, vinga. Laura. Thank you.
Ho vist. Quina aura. Quina emanació. Joan, quina força, tio. Quina fertilitat. Sí. Ens has fet levitar a tots. Has fet levitar. Sí, sí. Eres un diamant. En brut. Sí. Veig en tu una... com una fruita dolça, tropical, antipatriarcal... Sí. No sé, moltes gràcies, moltes sí, gràcies. Ja et vaig aixecar. Gràcies. Gràcies. Gràcies, Dani. Destello, destello, gràcies. Gràcies, Dani. Moltes gràcies a tots. Joan, Dani. Un aplaudiment. Estello, t'estic escoltant. No t'enfadis. Tu ets una persona molt, molt potent, t'ho curres molt, però no, no sempre pots ser la, la protagonista de la nit. Tranqui. Molt bé. I tu, Dani, ets una persona molt normaleta, però és que està molt bé. No, està fatal. Està fatal. Està fatal. Bueno, jo també estic fatal. Tothom està fatal. Qui no està fatal? Carlos, tu no estàs fatal? Sí, jo estic fet una merda. I nosaltres que ens ho treballem des de fa temps, eh? Però no ens enganyem. Vivim un temps de confusió i autoengany. Vivim a l'era de la tecnoespiritualitat. Per exemple, naveguem pel ciberespai per saciar allò que no ens satisfà de la vida terrenal. Buscant en lo virtual allò que no trobem al món material. Constantment estem creant nous avatars en la xarxa, que ens facin sentir bé, però ens oblidem de cultivar el nostre jo interior. I confonem el nostre jo diví amb el perfil del Facebook i li dediquem molt de temps. Tot el nostre temps. Inclús, de vegades, arribem a pensar que ens obrirà la porta de la felicitat. I no. No, no, no. Està científicament comprovat que són les noves tecnologies, la radiació, l'energia que emet, el que és més fotut pel nostre cos físic. Sí. Contamina la nostra energia àurica i ens desconnecta no només del nostre cos, sinó també del nostre entorn. Per vagar en un terreny únicament fictici i mental. És horrible. Ja està bé. Ja està bé. Fem una altra cosa, de veritat. És hora de frenar aquesta dinàmica tòxica que no volem patir. Exacte, fem alguna cosa tots junts. S'acosta el moment de la neteja. Molt bé. Per començar amb la neteja, pregaria que totes i tots que tingueu les cames creuades i les pugueu descreuar, si us plau, els dos peus a terra. Molt bé. Posem l'esquena ben recta, els que esteu a terra, amb l'esquena recta suficient. Molt bé, els peuets a terra, gràcies, molt bé. Anem a fer tres respiracions conjuntes, molt fàcil. Inhalem pel nas i exhalem pel nas. Una vegada més, inhalem. Exhalem. Una vegada més, inhalem. I exhalem. Molt bé. Podríeu portar les mans davant de la cara, si us plau, ben a propet, sense que toqui. Un centímetre, un mil·límetre, ben a prop. Vale, això és amb el que anem a treballar. Eh? Portem les dues palmes juntes davant del pit. Molt bé. I ara agrairia que tots tanquéssim els ulls per un moment i penséssim en alguna cosa que ens pertany de la que ens voldríem desfer avui. Anem a alliberar-nos d'alguna cosa. Val? Pensem una cosa. Molt bé. Molt bé. Ara, com fa Marina, fem un gest amb les mans cap endavant. Extenem els braços cap endavant. Aquí ho podeu veure. Molt bé, anem a activar les energies internes del cos amb el ic, ic, ic. Molt bé. I són els glutis dels músculs dels glutis. Amb el ic, ic, ic,
Ic, ic, ic, s'han d'apretar. Ic, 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 sisplau. Ic, ic, ic. Vale, no veig. Vinga, hem de constrènyer els músculs del gluti de manera que estem empenyant l'energia cap amunt, és una manera molt fàcil, vale? I mobilitzem l'energia, sí? Bueno, per aquí, vale? Ic, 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 sisplau, ic, ic, ic. Vale, ara canalitzem aquesta energia, canalitzem aquesta energia que teniu cap a les mans, val? Canalitzem aquesta energia cap a les mans, ic, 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 vale? I deixem que les mans s'obrin, s'obrin una miqueta, molt bé. Ara sentim una bola d'energia entre les mans, si no la sentiu és que no esteu activant el ic, ic, ic. Molt bé, les començo a veure. Vale, doncs, que s'obrin aquestes mans, aquesta bola es fa fent gran. Anem activant l'energia, si us plau, anem activant l'energia. Deixem que les mans s'elevin cap a dalt. Deixem, ah, molt bé, deixem, portem les boles cap amunt i anem activant, anem activant, anem activant, anem activant. Anem deixant que aquesta bola creixi, creixi, creixi i veureu que es fusiona amb les boles energètiques dels nostres companys. Ah, així, molt bé, molt bé. Ara anem a fer que s'eixamplin una mica més i ara estem tots junts, molt bé, activem. Estem compartint i una gran bola enèrgica entre tots, molt bé. A la que jo compti 3, m'agradaria que ens la llancéssiu aquesta bola, vale? Desfeu-vos d'això que no us voleu. Desfeu-vos, 1, 2, 3, llanceu-la cap endavant. Molt bé, més, una altra vegada. Molt bé, una altra vegada. Molt bé, us heu de fer més. Més, aneu seguint, seguiu empenyant-la cap endavant. Si us plau, empenyeu-la, empenyeu-la. Empenyeu-la, que passi, que passi. L'estic veient, l'estic veient, l'estic veient. Aquí ve, aquí ve, aquí ve. Molt bé. Ah, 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 ah.
Gracias.